Una vintena de militants de la CUP de Vilafranca han participat aquest diumenge a l'Assemblea Nacional, celebrada a Vilanova, amb l'objectiu de posar rumb a les eleccions municipals. Quant a possibles aliances per presentar-se conjuntament als propers comicis municipals del mes de maig amb Esquerra o amb Solidaritat Catalana, des de Vilafranca descarten aquesta opció. Llorenç Casanova, un dels dos regidors de la CUP a l'Ajuntament vilafranquí, afirma que es tornaran a presentar en solitari. Des de Vilafranca tenim clar que ens presentarem sols i que anirem nosaltres a fer la nostra pròpia llista electoral i que en tot cas depèn de cada realitat municipal, però en principi aquí a Vilafranca ho tenim molt clar i el nostre programa polític és el que té validesa en aquests moments i és el que defensarem. En assemblea, 240 militants de la CUP han debatut el programa marc per a les eleccions municipals, és a dir, la guia programàtica que definirà l'acció política i les propostes de les candidatures durant els propers anys. El programa marc ha estat aprovat amb esmenes presentades per les assemblees de Badalona, Girona, Valls i Molins de Rei, referents, entre d'altres, a les polítiques de joventut o la gestió de residus. Així mateix, s'ha aprovat el pressupost anual de l'organització. Respecte a la propera cita amb les urnes, Llorenç Casanova afirma que es presentaran unes 80 candidatures arreu del país, destacant el creixement de les CUPs. A les properes coptes electorals es presentaran fins a una 80ena de CUPs, que probablement pugui ampliar-se, però és simptomàtic de que en aquests últims 4 anys es presentaran unes 30 CUPs més i a més es presenta a la CUP també 21 capitals de comarca. Crec que és un pas significatiu respecte de les eleccions de 2007 i que valorem molt positivament. Des del Secretariat Nacional de la CUP emplacen la militància a treballar intensament durant els propers mesos i destaquen el creixement experimentat en assemblees locals i en militància, que els permetrà ser presents en altres òrgans de representació, com ara els consells comarcals. La CUP, conclouen, avança a bon ritme.